del cel. Quan ja no mirava, els teus ulls ho eren per a mi. Com una nit òrfena de lluna, els teus cabells que entre els dits desitjarien, negres i suaus, eren per a mi. Com la font que em podia llevar la set. Els llavis teus, que mai tingui, prometedors i amatents, eren per a mi. Haver de ser. Que siguen fars els teus ulls i seguint llur llum i puc arribar-hi a reserar-me. Que siguen lligant les teues mans, que siguen àncora que salve la meua nau de les onades. Que el teu cor, sense egoismes, acollent i obert, siga en tot temps on el meu s'hi arrecere. Que siga tendra la teua pell, on els meus dits cerquen camins i escriguen versos. Que siga amable la teua veu, on el meu dubte trobe resposta. Que siga dolça.